Hola, avui som a la Universitat Autònoma de Barcelona i preguntarem a la gent si són optimistes o pessimistes. Som-hi! Et consideres una persona optimista o pessimista? Pessimista. Jo em considero més optimista. Pessimista 100%. Jo diria pessimista. Jo en general sóc molt pessimista. Jo et diria pessimista, tio. Jo em considero bastant optimista. M'agrada pensar que sóc optimista. Jo sóc bastant optimista. A mi em diuen que sóc negativa i a mi m'agrada dir que sóc realista. Hòstia, jo depèn molt del moment. Sí. Bueno, Home, si estic d'exàmens, pessimista, no? I després ja que han acabat, doncs optimista. sí, és optimista. Bueno, sí. Jo sóc més optimista. A mi m'agrada. M'agrada pensar que sóc optimista. Poder no ho sigui tant. Com veus el món de demà? Vull pensar que bé. Veus, ara m'estic contradient. Però no, jo sóc pessimista en general, però intento no ser-ho. Això és que em forço a intentar donar positivitat, no? Però jo vull pensar que bé, però la veritat és que em fa una mica de cosa. Veig coses que no m'agraden i capitalisme, guerres, tal, dius, no sé on acabarem. Però jo vull tenir confiança, que en el fons no la tinc, però vull dir que la tinc, a veure si se'm queda. Per tant, ets optimista, o sigui... Tens la... Però per dins no, saps? Si ho concretem una mica, per exemple, amb la qüestió de l'habitatge, com ho veus? On et veus vivint d'aquí 10 anys, per exemple? Home, a mi m'interessaria no estar vivint a casa, evidentment, haver-me independitzat. Ja pot ser vivint jo sol o vivint amb altres persones, en un pis compartit, però sí que fent la meva vida i intentant ser autònom en aquest sentit de ser independent. Amb això et diria que sóc més aviat pessimista, però perquè no per la meva manera de ser, sinó per com veig les coses. O sigui, cada vegada tot està més car, els sous no pugen, llavors són les dades, no és com jo ho vegi. Jo podria ser molt optimista i pensar d'aquí 10 anys estaré vivint jo sol, tindré el pis acabat de pagar, tal, però com que ho veig molt poc factible, doncs no ho veig així. A veure, jo em veig vivint... Jo espero que fora de casa dels meus pares ja i amb la meva parella actual, però estem estudiant psicologia els dos, així que no sé jo. Amb els màsters i tal, aconseguir feines, veu una mica a llarg plaç, així que... Hi ha molta feina, molta gent al món que necessita psicòlegs. Gràcies! El càmeres me da polla moral. Jo espero que sí, però mai se sap. Jo, vull creure. D'acord. L'any passat vam començar a fer reptes de 30 dies a la comunitat, a Discord, i aquest any volem continuar però amb un format una mica diferent. I per això us proposem, per a la segona quinzena del mes de gener, un repte de 15 dies gramatical. Què vol dir això? Que durant 15 dies practicarem pronoms febles, una de les qüestions que més ens demaneu, que més us agraden i que més complicades poden ser a vegades del català. Doncs cada dia us plantejarem una petita activitat per practicar el pronom i o el pronom en. Això ho fareu en un xat escrit a Discord i cada dia hi haurà uns comentaris finals, un resum o una mica de feedback per part nostra perquè puguem valorar com han sortit aquestes activitats i així cada dia aprendre una mica més de pronoms febles. Us animem a formar part d'aquest nou repte que farem el mes de gener i l'únic requisit, l'únic que cal és fer-se membre de la comunitat. Això ho podeu fer des d'aquest enllaç que és easycatalan.org/membership. Vinga, us hi esperem. On et veus vivint d'aquí 10 o 15 anys? Doncs ara mateix on visc una mica complicat. Potser m'hauré d'anar, crec, que ja sigui per temes laborals o per temes de diners, hauré de marxar a un altre poble a viure o treballar o seguir estudiant. Pessimistes total. El preu de la vivenda és molt alt, perquè hi ha molts fons buitre i moltes qüestions molt complicades, però d'aquí 10 anys, perquè nosaltres som germans, som d'una família més o menys bé, que ens podríem comprar una casa si fos necessari. Jo no ho veig tan clar. Tu no? Jo em veig visquent amb els pares i teletreballant. No gaire més. En el futur? D'aquí 10 anys. 10 anys? 5 anys, sí. 10 anys...
Potser 15 potser millor, sí. Home, d'aquí 10 anys espero estar independitzat ja a ser possible amb canalla, perquè ara tinc 22, doncs m'agradaria amb 32 poder tindre ja un fill, a ser possible. La cosa és que sí que és cert que està bastant malament. Jo, a lo personal, he estat mirant amb amics per independitzar-se tots junts a un pis, és una idea que teníem, i estem veient que és molt exagerat el preu dels lloguers. Nosaltres, perquè jo no soc de Barcelona, soc d'un poble, però te'n vas a Barcelona i és que per un pis de pocs metres quadrats, que és pràcticament impossible viure, et cobren a lo millor 1.200 pavos de lloguer al mes. És una bajanada, està molt malament la cosa. Et preocupa la intel·ligència artificial? Bueno, no trobo que em preocupi, però sí que penso que canviarà moltes coses, per exemple, en educació o a les feines, perquè, clar, ara se'ns exigeix aprendre unes coses que amb la intel·ligència artificial no farà falta saber. Llavors, trobo que hi ha moltes coses que hauran de canviar i molt ràpidament. Llavors, no em preocupa sempre que s'utilitzi bé. Sí que em preocupa la part de que, òbviament, està a l'abast de tothom i cadascú pot fer l'ús que en vulgui i això pot tenir efectes negligents. Com a traductores, potser una mica, sí. Però jo, tot i saber que la intel·ligència artificial està tenint uns avenços molt ràpids i molt grans i cada vegada s'innova més i se potencia molt més, jo crec que al final els traductors seguiran sent importants d'aquí, tot i l'avenç de la intel·ligència artificial, perquè no hi ha ningú com un humà que entengui el missatge d'un altre humà i poder transmetre-lo a un altre humà. I és algo que és intrínsec a nosaltres, a la nostra humanitat, i una màquina mai podria reproduir la mateixa manera d'explicar. Podria aproximar-se, però jo crec que mai podria aconseguir fer-ho de la mateixa manera. Si ara mateix preocupar, no com a tal, però sí que veig que és una eina, com tot, que se'n pot fer un bon ús o se'n pot fer un mal ús. I nosaltres, ara que estem una mica més posades en el tema de la docència, doncs veiem que moltes vegades s'està fent un mal ús. No, en absolut. Jo crec que és una eina al final i que ens ajuda en moltes coses i que saber-la fer-la servir és una cosa difícil, però que hem d'entendre que és una cosa que ens ha d'ajudar, no perjudicar, ni que no està per treure la feina a ningú, sinó per ajudar a fer-la més fàcil. Pues sí, la veritat que sí, perquè jo vaig a professor, vull enfocar la meva carrera universitària cap a la docència i cada vegada la IA està agafant més força, o sigui que preocupa. Per això jo crec, és el que et comentava dels oficis, hi ha oficis que la IA no pot substituir, un mecànic no el pot substituir un ordinador, un paleta tampoc, però en canvi un professor, un recepcionista potser sí. Però tu ara, fins ara, la IA, si l'has fet servir, t'ha ajudat o t'ha perjudicat més? M'ha ajudat. M'ha ajudat. De moment m'ha ajudat. Home, els resums per un treball o per estudiar i tal, les coses com són, va molt bé, tio, va molt bé. Et preocupa la IA? Sí. A més em fa com repulsió, però perquè no l'entenc. Aleshores jo, quan li pregunto a algú ChatGPT, és com, gràcies, per si de cas. Perquè em fa cosa, juro que em fa cosa. Sí, em fa cosa. O li dic, sisplau, no m'he explicat bé, perdona, volia dir, saps? Jo també ho faig, eh? Les xarxes socials i els mòbils, no? Aquí s'ha començat a limitar o prohibir el mòbil als instituts, a les escoles. A Austràlia s'ha bloquejat l'accés a les xarxes socials a menors de 16 anys. Creieu que és el camí, prohibir, limitar tot això? Jo crec que sí, perquè hi ha molts... O sigui, ja el sistema està fet perquè... O sigui, les xarxes estan fetes perquè estiguis com mig addicte. I a més hi ha psicòlegs que estan a les empreses treballant perquè tu estiguis el màxim temps possible per ficar-te el màxim número d'anuncis. Llavors jo crec que sí que està, com a mínim... O sigui, els menors segur. Després adults, com a mínim intentar intentar com limitar aquests sistemes d'atenció immediata. És complicat, però bueno. Jo crec... A mi no em sembla malament això de limitar. Jo no tinc... Només tinc YouTube i WhatsApp. Aleshores, jo sóc la primera partidària de que a mi em fan por com el ChatGPT, em fan com cosa perquè jo sóc conscient que jo seria superaddicta.
I això, amb la psicologia ve que hi ha un munt d'efectes negatius pels joves i a mi em sembla bé limitar-ho. És l'únic que s'hauria d'informar i no veure com un càstig per ells, sinó com que realment és una cosa bona, o també no només xapar, sinó que sàpiguen que hi ha altres formes o generar un context apte per ells perquè ho mirin, saps? Que no només... No miris. Clar. No limitant, perquè jo crec que al final tenim libre albedrío, com aquell qui diu, i al final tu ets el responsable del que consumeix, o de, si ets pare o mare, en aquest cas, del que el teu infant consumeix. És a dir, la culpa del contingut més, no sé si dir obsceno, però, bueno, sí, més obscè, més fosc, per d'alguna forma, no és culpa del qui el fa, o temes més polèmics no és culpa del qui els fa, és culpa que tu no tens control sobre el que el teu infant està consumint. Llavors, no sé, tinc una opinió una mica stand-by en aquest aspecte. Per últim, com veus el futur del català? Doncs potser per temes més socials sí que està en desús. Per exemple, jo l'utilitzo molt poc perquè a la meva casa parlem en castellà, però sí que és veritat que a la universitat sí que l'utilitzo amb amics aquí a la universitat també. Però crec que està una mica en desús i potser l'índex de persones que parlen en català baixarà, però no crec que desaparegui, perquè és com un tema molt cultural, un tema molt català de parlar català, i no crec que desapareixerà d'aquí pocs anys. D'acord. Per tant, com a mínim en això i alguna cosa més, ets optimista, jo diria. Sí, però sí, això sí que és veritat. Una vegada em vaig posar a plorar pensant en això també. Però a mi em fa una mica de cosa. Jo vull que es mantingui, però em fa cosa. Per exemple, treballant, jo sempre he parlat en castellà, Badalona sempre l'entorn és castellà, la majoria al carrer, es ve que s'està baixant. Però jo intento parlar en català amb la gent i jo espero que bé, però no sé com el veig, però jo el vull veure bé. Jo crec que, potser és per la gent que segueixo jo per xarxes socials i tal, però jo crec que s'està intentant promoure bastant la llengua catalana perquè no es perdi i tal, i també hi havia el problema aquest de la llengua valenciana, crec, fa uns mesos. Jo espero que no es perdi, perquè a mi m'agrada parlar en català, és la meva llengua materna, ma mare, i no sé. Jo em vaig criar a Deltebre, no? Al Baix Ebre, i allí sempre en familiars, amics, inclús a la classe de castellà, no? Que sempre mos parlava, parlant en català. I va ser arribar a estudiar aquí i vaig veure que també forma part de la cultura catalana, no? Este canvi de xip d'ara parlo en castellà, ara parlo en català, forma part de nosaltres, però crec que serà als pobles, per molt que a vegades ens critiquen el nostre accent, les nostres paraules i això, els que acabaran sostenint la parla del català. Jo penso que perquè el català mori haurien de morir tots els seus parlants. Aquí, tant a Catalunya com a València, segueix havent-hi gent catalana, gent com nosaltres, i jo crec que sempre n'hi haurà, llavors no crec que mori. No sé si es minimitzarà més el seu ús, això no ho sé, però no penso que mori, i té una visió bastant positiva en quant al català. Jo, a mi almenys m'agrada parlar català, parlo català a casa, considero que el català és la meva primera llengua i m'agradaria que es mantingués d'aquesta manera. Llavors jo, com he dit abans, soc optimista de cara al català i jo crec que a la gent se sent identificada amb el català i que li agrada parlar-lo i que em sabria molt greu que es perdés, i jo, això, bàsicament que m'agrada el català i que m'agradaria que perdurés en el temps. Doncs això és tot. La veritat és que he quedat sorprès de veure que els joves són més optimistes del que jo pensava. I vosaltres, us considereu optimistes o pessimistes? I per què? Escriviu als comentaris. Fins al pròxim vídeo. Adeu!